Avui ens reunim tots per posar en valor l'encomiable feina dels vertaders protagonistes d'aquestes ajudes, que sou tots vosaltres, les entitats, els seus gestors i especialment els beneficiaris. Desde la Fundación Sa Nostra seguiremos luchando y trabajando por forjar una sociedad cada vez más inclusiva, una sociedad que permita que todos tengan las mismas oportunidades en el campo social, en el laboral, el educativo y el cultural. Por todo ello, solo podemos tener palabras de agradecimiento y de reconocimiento a todos estos proyectos que se han visto seleccionados y galardonados. Os damos una vez más la enhorabuena a todas las entidades seleccionadas y por vuestra singular labor, por el excelente trabajo que desempeñáis, y os animamos a seguir ayudando a los que más lo necesitan. Entenem que és importantíssim tenir una feina per desenvolupar la nostra pròpia personalitat, per sentir-nos útils, per sentir-nos bé, i per això és tan important que la feina també formi part del projecte de vida de la persona. No va bé fer qualsevol feina, sinó que volem assumir el repte de que la feina sigui una manera de desenvolupar a la persona i el seu projecte de vida. El projecte que ha estat subvencionat és poder crear una aula digital. Primer la varen crear a Palma i llavors l'han creat a Manacor, i això ha permès que dins del projecte d'itineraris prelaborals les persones puguin fer un taller d'alfabetització digital. Per nosaltres, per CaixaBank, avui és un acte solemne i molt important. Jo vaig tenir l'honor de participar l'any passat i ja us deia que la feina que feu no té paraules per agrair l'enorme esforç que feu cada dia amb totes les persones, les famílies que són usuàries, beneficiàries dels vostres projectes. Però si me permeteu que vos conti un secret, per mi com a presidenta de les Illes Balears, el que més m'enorgulleix de tot és la magnífica xarxa d'entitats del tercer sector social. Sou una xarxa d'entitats, avui moltes d'elles representades aquí, que sabeu perfectament de lo que parlo. Sou gent que, malgrat totes les dificultats, heu estat capaços d'innovar moltíssim, de professionalitzar moltíssim la nostra xarxa del tercer sector, de ser capaços de no perdre per res, sinó millorar-la moltíssim, la capacitat d'humanització i d'apropament a la ciutadania, la capacitat d'interlocució amb les administracions, que crec que és absolutament fonamental, i la capacitat també d'explicar-vos molt bé en el món empresarial perquè tothom sigui conscient que tots formem la societat i que tots som corresponsables de quina societat volem ara i quina societat volem deixar en el futur. Per això crec que donar-vos l'enhorabona, donar-vos les gràcies infinites com faig sempre, crec que és d'obligació per qualsevol responsable públic.